És així de fàcil com hem presentat nosaltres, amb una escala hidràulica, una radial, i aquesta armilla pot robar a quarts de 10 del matí al Museu del Louvre de París. A mi el que més m'ha sorprès és a l'actualitat que fos el Louvre. Ho dic bàsicament perquè aquests robatoris, aquests museus tan importants, ja són fruit del passat. És a dir, l'últim gran va ser precisament a París, el 2010, al Museu d'Art Modern. Però clar, és que el problema és que ara el món està tan interconnectat que ara Interpol, Europol, Frontex, l'Organització Mundial de Duanes, automàticament fa un lockdown. I clar, com que ara els museus, i sobretot museus com el Louvre, tenen l'inventori tan ben recollit, pes, mides, fotografies, clar, aquestes peces queden absolutament bloquejades, és a dir, sí. Ara, el que sí que no m'ha sorprès és que hagi estat joies, perquè això ho fas amb un Leonardo, com va fer en Perugia al 1911, i clar, allò és un Leonardo i s'ha acabat. Però clar, amb joies li pots donar una sortida... Les pots desmuntar. Sí, tens moltes més opcions a l'hora de... No sé, Antoni, en Joan,